Es calcula que la disfàgia afecta més de 2 milions de persones a Espanya i que aproximadament el 90% de la població que la pateix no està ni diagnosticada ni correctament tractada. Per aquest motiu, 500 farmàcies d'arreu de l'Estat s'han sumat a una campanya de sensibilització, cribratge i acompanyament de persones que viuen amb disfàgia. Es tracta d'una iniciativa impulsada per Ágora Sanitària amb la col·laboració de Nestlé Health Science per donar visibilitat a aquest trastorn que dificulta o impossibilita empassar aliments líquids o sòlids. Això comporta importants conseqüències i riscos en la qualitat de vida i salut de les persones que la pateixen. Per exemple, pot anar al menjar, en comptes d'anar a l'estómac, se'n va al pulmó, se'n va a les vies respiratòries i, per tant, això fa infeccions sovint i fins i tot et diria que hi ha la gent de 85 anys, hi ha un 3% que moren per això, per aspiracions d'aquest tipus, perquè no han sabut tractar-ho abans. Vull dir que hi ha moltes coses a fer aquí. A Terrassa s'ha adherit a la campanya la farmàcia Maganya. Les farmàcies són molt importants a l'hora de detectar casos de disfàgia no diagnosticats per la proximitat que tenen amb els clients. Nosaltres des d'aquí, si et demanen un espessant, si veus que s'aprima, si veus que tu o li preguntes, tu a l'hora de menjar o s'anuega sovint o té moltes pneumonies de repetició, què està passant aquí? Que veuen que no és normal anuegar-se a l'hora de menjar, sinó que és una cosa que pot ser que té un problema. Perquè diem, tosso, és normal. No pot ser tan normal. En aquests casos, els farmacèutics també són els primers en donar consells o, segons els casos, recomanar una derivació al metge. Una persona li pots dir, pues, no mengi aquests aliments, menja aquests altres, no mengi pa torrat, mengi un iogurt. El torrat també es esmicula i també fa això. Per tant, serien aquest tipus de consells que podríem anar donant o la posició a l'hora de menjar. La disfàgia afecta sobretot a persones d'edat avançada o les que pateixen algun tipus de malaltia neurològica. És la tercera causa de mort en majors de 85 anys.